I a la tarda van ser els professionals de la dansa els qui van exhibir els seus balls en el mateix escenari. Si al matí es van fer les diferents activitats de dansa a la plaça de Can Serra, a la tarda, de 6 a 8, es van continuar els actes a la mateixa plaça de Can Serra. Van ser unes representacions amb alumnes de totes les edats, de l'Estudi de Ball i Dansa de Cardedeu i l'Espai Vital. Eren representacions de danses de tota mena que van omplir la plaça amb gent jove i gran, que van estar tota la tarda mirant totes les danses que es van fer.